Hola de nou. Tornem a ser aquí a Mercat de Mercats, a segona jornada de la Fira, Festa i Reivindicació del Producte de Proximitat. I ara tindrem cuina en directe i show en directe, perquè, escolteu, no heu pogut veure des de casa, sí una mica la gent que ens acompanya des d'aquí, però bé, sí que veureu coses que passaran en aquesta aula gastronòmica, aquesta aula de mercat que tenim instal·lada al bell mig de la plaça Catalunya. Mireu, una presentació molt breu perquè seran ells mateixos qui es presentaran. Aquí a l'escenari tenim el Juanjo Mestre i en Joan Ferrer. Són dues de les persones integrants d'aquest equip. Un aplaudiment, sisplau, podeu aplaudir-los, i tant que sí. De Paella Factory, que és un projecte que està instal·lat al Mercat de la Boqueria, al Mercat de Sant Josep, un dels mercats més emblemàtics que tenim a la capital catalana, el més històric i icònic, segurament. Ells us expliquen el què. Jo només us dic que a casa no ho podeu veure, que a fora, a l'exterior, hi ha un munt de paelles, recipients, on es cuinaran un munt de paelles plat, i això ho faran l'Àxel Martínez i l'Octavi Sagarra, que són també part integrant d'aquest equip gairebé de futbol. I veieu aquí tot un escampall d'ingredients de productes envasats que formaran part d'aquests arrossos que cuinarem ara en directe. Aquí farem una demostració i a fora hi haurà els plats que després podrem degustar. A nivell d'organització, quan acabem aquí i quan les paelles, els arrossos estiguin fets, direm gràcies, benvinguts i a menjar, d'acord? Perquè ja sabeu que aquesta sala és polivalent i passen tot de coses i quan s'acaba una hem de desmuntar, tornar a muntar perquè en passi una altra. Doncs bé, nois, endavant. Jo em retiro aquí, perquè això és vostre, la cuina és vostra, l'escenari també. Benvinguts i expliqueu-nos. Moltes gràcies. Primerament, molt agraïts que estigueu tots aquí i que us puguem presentar el nou projecte que hem creat de Paella Factory. El tema és molt senzill i ja ho veureu. El que hem fet és de construir, tècnicament, el que diuen els cuiners, de construir la paella. Per fer la paella què necessitem? Un sofregit, caldo, o l'arròs o la fideuada, depèn del que vulguem posar. I llavors tot el que és el tema de la proteïna o la quarta gamma o el producte fresc. Què fem aquí? Senzillament hem creat 6 sofregits diferents i 4 caldos diferents. Amb això se'ns obren un munt de possibilitats de fer, no sé, jo no soc matemàtic, no sé quantes paelles podem fer, perquè si després hi comencem a barrejar la proteïna i el producte fresc, és tremendo. Llavors, el que us venim a mostrar és lo fàcil que és fer, lo fàcil i ràpid que és fer una paella, perquè nosaltres, els sofregits aquests, si, no sé, la gent està acostumada a cuinar paelles, aquí quants esteu acostumats a cuinar paelles? Home, Déu-n'hi-do, tots els que esteu acostumats a cuinar paelles sabreu lo difícil i lo difícil. El que fa patir un sofregit l'estona que es té d'estar fent un sofregit, tallar la ceba. Això quedarà bé segur, ja ho veureu. Però el temps que passem fent un sofregit, tallant la ceba, sofregint la ceba, l'all, tot això, tot això nosaltres ja ho tenim preparat i passem el mateix temps que podeu passar vosaltres a la cuina, però aquí tenim els diferents sofregits i llavors hi ha una versatilitat molt gran de poder fer diferents combinacions. O sigui, és una cosa a sobre divertida. Llavors, avui, el que no sé, Juanjo, què ens tens preparats? Quin farem? No hem preparat res. Ja està tot fet. Avui la cuina ja està tota feta, saps? I jo crec que la millor manera de demostrar que és una cosa molt senzilla és que algú de vosaltres cuini. Llavors, teníem pensat de fer la cuina amb ella, la primera, i aquesta aquí amb nosaltres, i després, qui es vulgui apuntar, sempre i quan algú que no... Dels que heu aixecat la mano, els que feu paelles, no. Algú que no sàpiga fer un ou ferrat, com aquell que diu... No volem competir amb els que sabeu fer paelles. Tranquil, tenim un quart d'hora. Sí. I tenim algun nen, també, També podria, sí. Mira, tenim aquí en Jan. Hi ha molts voluntaris, veig, Som-hi? Jo començo, sí? Doncs vinga. Fantàstic. Que jo sé cuinar, no us penseu ara aquí que no sé fer res. T'hem preparat aquí els estris. Molt bé. Lo primer, la cuina.
neteja les mans. Molt bé. Sí que jo em convé, perquè porto moltes hores aquí. A veure, vols dir? Aviam. Molt bé. Listo. Ja ho tenim. Vinga. El delantalet. Mentrestant s'estan preparant, jo us puc fer una mica de propaganda dels diferents sofregits que tenim, dels productes. Tenim un sofregit clàssic, que és una base de ceba i pebrot, ceba i pebrot, bàsicament. Jo me'l poso. Tenim un sofregit de romesco. També porta una base de ceba, all, però hi dona un toc de romesco, que és un sofregit que és molt especial, és una mica més àcid, però està molt bé. Sofregit marinera. Aquest també porta base de ceba, evidentment tomàquet i porta també gamba. El sofregit negre és una base mateixa però amb molta sípia per poder fer l'arròs negre o la fideuà. Quan vulgueu arrencar, arrenqueu-la. Jo mentrestant aniré fent... L'uniforme de cuina. Tenim un sofregit de fungui o de bolets. Aquest sofregit dona molt aroma, diguéssim, a el que seria bosc i tot plegat. I un sofregit salmorreta que és a base de carn d'anyora i pimiento choricero. O sigui, tots els sofregits tenen un toc diferent i llavors combinant el sofregit, un diferent sofregit amb el mateix caldo, tenim un arròs o una paella diferent. Sisplau. Nosaltres sempre hem pensat en base al pot del fumet o del caldo és per 3 persones. Tot és per múltiple de 3. Llavors, ara et toca escollir. Què vols fer? Fideuà o arròs? Fem una fideuà. Vinga, perfecte. Doncs ja tenim fideuà. Quin sofregit vols? No, que un altre farà un arròs. Sí, farem una fideuà i després fareu un arròs. Farem un altre voluntari. Quin sofregit vols? Perdona, serà més fàcil. Carn, vegetarià o peix? Peix. Vale. Jo et recomano el de la marinera, que és Doncs vinga, endavant. Vinga, doncs ja tenim. Caldo de peix o fumet? Com t'agrada? El fumet és bastant potent. Sí, jo caldo de peix farem. Tenim o caldo de peix o fumet. O fumet de peix. El fumet és com més fort de gust. Fumet. Vinga, doncs som-hi. El fumet. O sigui, això que estem fent ara és una mica el que podem fer si anem a la boqueria. És exactament el que podeu fer. És una mica un concepte de botiga i d'establiment on es cuina i tu et pots endur també el plat fet. Correcte. Les dues coses, d'acord? Sí. Molt bé. De fet, amb 23 metres quadrats hem aconseguit 4 línies, que és, tu t'ho pots endur en un bol, caminant, i menges una ració, que són les paelles que anem fent, que són com els companys que estan fent allà, a la carta, que és el que tu acabes de fer, pots escollir, val? Després us ensenyarem que t'hem fet un kit que tu pots endur al Japó, si vols, i al Japó pots fer la mateixa paella. Perfecte. I després tenim unes barquetes, que també te les pots endur al despatx i treballes a prop. Llavors, en 23 metres tenim aquestes 4 línies. Perdó, Juanjo, el que pretenem a la boqueria, o sigui, a la boqueria cuinem de cara al públic, perquè volem ensenyar, o sigui, nosaltres portem la cuina a davant, a primera línia. Llavors, a la boqueria el que hi ha és tot les paelles i el públic està aquí i veuen exactament el que estem fent. Nosaltres no ens amaguem de res, no ens amaguem que el producte surt d'aquí dintre i el secret està aquí dintre. I llavors el que estem fent és ensenyar a la gent i dir, oiteu, les combinacions, una mica el que farem aquí. I és el que es pot fer a la boqueria i provar els diferents tipus de... Aquesta provatura aquí no la podreu tastar, però sí que aquesta diversitat d'arrossos... Els companys d'allà estan fent 4 paelles diferents que seran diferents d'aquestes que tenim. Sí, amb aquestes probabilitats que tu deies que no sabem ben bé, no? Perquè n'hi ha tantes, oi? Ara tocaria els tòpings, vale? Si hem anat a peix, tenim calamar amb quarta gamma, o treballem, clar, estem al mercat, llavors volem treballar amb els nostres companys del mercat. I aquí tenim... Home, què et diré jo davant d'això, clar... Que tu vulguis. Pots agafar musclo, pots agafar... O sigui, ara literalment pots agafar el que vulguis. Jo faria això. Vale, fantàstic, doncs som-hi. Mira, farem així i així. Molt fàcil. Ens ho provem aquí. Després hem portat uns guants. Molt bé. No els hem portat. Sí, els hem portat, però estan a fora. Doncs mira, jo te'ls aniré pescant, vale? I ara, el més fàcil de tot és a l'inici. Ho posem tot el sòlid a dintre. Tot el sòlid, Tot el sòlid. O sigui que si vols, perquè aviam els guants, però si no, mira, anem pescant-los, té. Tu tens una... Bueno, escolta, anava a dir, com estem aquí en família ho podem agafar amb les mans, Bueno. Però vosaltres faríeu servir guants? Exacte. Allà faríeu servir guants, d'acord.
Per això, de fet, ens els hem deixat amb els nostres companys que estan allà. Bueno, perquè estan manipulant el que després menjaran, la gent. Molt bé, molt bé. Vinga, ara posem la gamba. Vinga. Tu mateixa. Aquí... Si jo mateixa les poso totes, Sí, sí. O sigui, a veure... Totes, que n'hi hagi. Clar. Home, mireu quina clar, brillantor, no? Tenim la gran sort de treballar cada dia amb el producte fresc, els nostres proveïdors ens ho porten. De fet, Quin número de parada és, aquesta? 922. 922 al Mercat de Sant Josep, també conegut com la Boqueria, eh? Vinga, fantàstic. Molt bé. Vinga, va, en deixarem dues aquí. Molt que bé. no sigui dit. Va, que quedi compensat. Val. Molt bé. Doncs ara, si vols posar-ho aquí dintre... Sí, molt bé. Ara agafarem el sofregit, Molt bé. te l'obro, i clac, cap a dintre. Així, surt sol. Bueno. Sí, has vist? Clac, ja està. Surt fàcil. D'on que ho tira? Vinga, Sofregit mariner. aquí. I ara, aquesta part és molt divertida. Això m'ho ha ensenyat el Joan, com a bon conservero. Clar, tu estàs acostumada a obrir pots, a vegades costa, no? Sí, jo m'ajudo moltes vegades perquè el buit no hi ha manera, llavors sempre faig un clec. Doncs aquí, tot i que la cuina és molt d'amor, saps el típic professor de matemàtiques o allò que hòstia, tenies una mica ràbia del de castellà, no? Sí. Doncs si vols, pensa en ell i li treus el buit. Pobre. Ja no me'n recordo, no et pensis. O qui sigui, el que sigui. Però Així, sí? plam, ja veuràs. En sèrio? Sí, pum. Sense por, sempre. Ja està, has vist? Ja està. Ja no hi ha buit. I ara et serà, plup, en un segon, i ja ho poses dintre. Carai. Has vist? Això es pot provar amb altres pots o...? Es pot posar... És relaxant, Oi que sí, mola, Jo m'ho vaig ensenyar la primera vegada i vaig dir, ostres, que Oh, que fàcil. en tens un mal dia, no? Sí que és veritat que relaxa. T'ho poso jo? Endavant. Vinga. Molt bé. I ara ja està. Ara acabes de fer 3 hores de brou, 2 hores i mitja al sofregit, anar a comprar les gambes... 5 hores de feina. Ja ho tens fet. Què et sembla? Ara només hem d'encendre el foc. Molt bé, ensenyem el foc. Exacte. Aviam. Ara és ben senzill. Hem de fer que això bulleixi. Oi que s'ha encès? No es veu, Sí, ara s'ha encès. Sí, veieu la flama des d'aquí? Sí, ja tens flama, ja dona la tope. Ja està. Que no s'aprecia molt, No, des Aquí, d'aquí una no es mica veu. aquí Val. a l'exterior. Ara, mira, fixa't que aquí, això ho tenim a darrere, però sempre com que fem fideu i arròs pel tema dels al·lèrgens, sempre tenim per separat. Clar, aquí no ho veieu, però tenim 2 recipients amb una mica d'aigua i els cullerots o els extras, les culleres, les pinces tenim separades. Un per l'arròs i l'altre. Molt bé. Ens farem servir aquest per l'arròs. Llavors, perdona, tu era fideu, Sí, fideu. Xafem una miqueta, vés fent tu mateixa, Molt bé. per anar com repartint el sofregit, val? I el tema és ben senzill. A partir de que comença a bullir, en aquest cas la fideuà, 12 minuts, a foc mig. Et surt clavat. Ja està. Escolta, i això... Ara expliqueu com arribeu aquí. A veure, jo he anomenat un munt de gent, no sé d'on veniu, qui sou, com heu arribat aquí. Expliqueu una mica com sorgeix, quant temps fa que heu obert, veniu del sector de la restauració de la cuina, de l'alimentació, no, sou enginyers aeronàutics... Bons i camins. No encara. Bé, nosaltres venim, la nostra empresa, de fet té més de 60 anys d'experiència en el mercat, i estem especialitzats en tot el que és conserva, sofregits, segurament ens coneixereu per la salsa de calçots, ferrer... Ara que comença a bullir. I som especialitzats en aquests productes. El que passa que nosaltres vam dir, hem de crear un concepte nou, quan vam desenvolupar el tema de les paelles, doncs això és un concepte que l'hem de crear expressament, perquè el que nosaltres volem fer, o el que pretenem, és democratitzar la paella, que tothom tingui accés a fer una paella, tant en aquí com a la resta del món, perquè això és una cosa molt fàcil i llavors el que hem fet és crear el concepte Paella Factory. Això és senzillament d'on venim i llavors un dia ens vam ajuntar 4 locos i escolta, què fem? Doncs nosaltres si hem fet sofregit, hem fet caldo tota la vida, anem a desenvolupar tot el tema de les paelles, amb un tema de dir, cada reacció té de portar el seu pes, s'han adaptat els sofregits o els caldos a el que hi ha una mica en el mercat
i a partir d'aquí hem creat la quarta gamma i hi ha aquesta versatilitat de fer paelles. I el resultat és increïble, vull dir, ja ho veureu després. Quant temps fa que esteu en funcionament? Des del 24 de maig. 24 de maig, Sí. per tant, molt recent, un dels nous projectes que acull la ciutat. Molt bé. Encara no arranca, no? No, encara no bull, això. Allà a la Boqueria també hem fet 2 tipus de coccions, perquè segurament us diu, ostres, però això és un a gas. Clar, això va destinat a casa, amb la qual tenim, quan ens vingueu a veure, tenim tant la inducció com el gas. Tenim 2 i 2. Llavors, no, és que et surt millor perquè tens el gas. Espera, que te la faig amb inducció. D'acord. Saps? Vull dir, aquí 50-50. Això també heu fet proves, llavors, no? Unes quantes, Clar. sí. Vam estar un quant temps menjant arròs i arròs. I escolta'm, jo cada dia en menjo, I els companys cada dia en mengen. Jo puc dir que l'arròs és el meu ingredient preferit. Trobo que... No, dic, des d'un arròs bullit, quan estàs una mica malament de la panxa o no, perquè amb un raig d'oli em sembla una menja deliciosa. A un arròs mariner o paella canònica, no? Ja podíem esperar, O no? És que no sé si ens funciona el foc del central, Ara sí. A veure. Jo crec que ara sí. No el tenia separat. Sí, aquest? No, aquí és el màxim posat. Sí, però... Ara sí, no? Ara sí. Que no es veu a contrallum, Ara està. Ara està, vale. No. Ara sí que es veu la flama. Ara sí. No hi era, em sembla. No. I em sobta també això de les racions. Heu dit que heu calculat per 3 persones. Sí. Ho hem fet perquè, diguéssim, a nivell de mercat, els caldos, o el format que hi ha més establert és el caldo, el format de litro. Això és un litro, llavors el que hem fet és tirar enrere, a partir del litro, de dir, doncs el sofregit, quina capacitat té de tenir, l'arròs, que va amb el sofregit o amb la quantitat de líquid, doncs hem partit d'aquí. És a dir, doncs jo si algun dia suposem que tinc un caldo a casa, el rebost, i el sofregit, doncs ja puc fer, o sigui, les mides són... D'acord, i qui mana ha estat el brou, en principi, l'ingredient. D'acord. Llavors ho hem fet tot amb múltiples, és a dir, aquest és per 3, l'arròs per 3, per 3, tot per 3. La proteïna, com dèieu, no? La teca, tot, sí. Són coses del directe, Ara ja comença a bullir. Més o menys. Què us sembla? Deixeu un parell de bombolletes més i a la que les primeres bombolletes i ja, i repartim. Això ho puc repartir com vull, sí? Pots fer la creu, pots fer el que vulguis, després total amb l'espàtula ja... Ho anirem remenant. Jo crec que sí, Vinga, farem així. Molt bé. I ara és el moment quan estàs a casa que dius Siri, Alexa, avísame en 12 minutos, no? Ai, mira, jo no sóc molt d'això, Pensa que jo soc periodista nosaltres tampoc, i això d'intel·ligència artificial em fa una mica de por perquè ens quedem sense feina aviat. I jo no li parlo molt a aquestes màquines, no sigui cas, que agafin idees. Així que nosaltres sí que portem el mateix i portem el timer. I així ja està. Li donem 12 minuts i a partir d'aquí Molt bé. foc mig i deixar-la tranquil·la. I ja si estàs a casa, una copa de vi, pots parar a la taula, te'n pots anar a dutxar, te n'oblides. Ja està, saps? Home, això si ets colla també, no? Perquè de vegades és cert que quan ve gent a casa hi ha un que penca més que els altres, no? Sí, totalment. I els altres gaudeixen i tu mig, no? Perquè entre parar a taula, entre fer el menjar, entre... Aquí la feina ja està feta. No? Entre mudar-te o arreglar-te o... Ja està. Molt bé, 12 minuts. 12 minuts. Això és tota la feina que tens que fer per fer una paella arreu del món. O en aquest cas una fideuà. Al mateix temps per l'arròs, 12 i 12 o diferent? 15. L'arròs 15 arròs, 15. Varietat bomba, fem servir? Sí. D'acord. Del Delta. Molt bé. Important, Origen, molt bé. És molt important l'arròs. També vam estar donant-li voltes sobre l'arròs i, clar... Però ens garanteix, no? El bomba és una varietat que ens garanteix sempre... Bueno, que no es passa tant, aguanta molt bé la cocció. Si la traiem un palet més tard, no? Ara, com que el teníem tot per coses del directe, no? El baixem una miqueta al mig, que faci la bombolla a poc. Ja està. Els companys veig que estan treballant també molt, ja ho tenen mig a punt,
A fora què estem preparant, Juanjo? Perdó, perquè estem... N'hi ha 6, no? De 4. Ah, 4 arrossos. N'hem fet 4. I què estem fent? Un d'arròs negre, un altre que... Bueno, l'arròs negre amb el sofregit i el fem amb el... Com que el sofregit negre és bastant fort, el fem amb el caldo de peix. Val? I hem posat calamar i almeja. Aquest amb el negre. Després hem portat vegetarià, amb el de fungi, que està molt bo. Molt bé, el de bolet, sí. Exacte. Després el de verdura, caldo de verdura. Caldo de verdura, clar. Si no seria vegetarià. Exacte. I els tirabecs i els espàrrecs. I els espàrrecs verds. Molt bé. Després farem una marinera, que és el nostre cavall de... Ah, sí? Sí. Allà tothom, a la boqueria, li encanta la marinera. Molt bé. Sí. I la fem en base amb sofregit marinera, el fumet, i després posem, mira com t'ho has fet, gambi i musclo. Gambi i musclo, mira, sense saber-ho, Molt bé. I l'última, que jo sóc molt carnívor, aquí sí que és la meva perdició, i la fem d'un sofregit, també per mi dels més bons, que és amb romesco, un punt avinagrat, molt bo. Home, aquest ha de ser particular, no? Sí, però és molt subtil, amb la qual ho notes que et dona com un retrogust que et releva el gust, i li posem el caldo de pollastre, i a partir d'aquí tenim el secret ibèric i els daus de pollastre, que és de muslo. D'acord. Tot tenim... De cuixa de pollastre. De cuixa, sí. Tot ja està cuinat, és realment pel següent que vingui, que vulgui fer-ho, doncs utilitzem la quarta gamma, és obrir i posar. És el mateix que tu has fet. Tot triat per vosaltres, tot seleccionat, tots sabem l'origen... Sí, aquí tindríem, amb el que seria la quarta gamma, el que nosaltres fem, per exemple, amb tots els productes, en aquest cas això és pollastre, el que fem és posar-ho al forn, rostir-ho, i després, quan ho tenim ben rostit, agafem el pollastre i l'envasem i el cuinem al buit. Això ens dona una conservació de 6 mesos i quan nosaltres obrim el pollastre ja és com si l'acabéssim de fer aquí. O sigui, el que hem fet és cuinar cada un dels ingredients i conservar-lo amb les millors condicions possibles. La gamba hi ha producte fresc que no pretenem conservar-lo, sinó que... Ni millorar-la perquè no es pot. Ni millorar-lo, s'ha d'anar al mercat, hi ha coses que les hem de treure del mercat, però sí que hi ha coses, per exemple, això, el que tenim, el pollastre, la costella de porc, la botifarra, el calamar, que tot això ens dona molta... Perdona, ara és el moment de sacsejar-la una miqueta. Molt bé, ja et veig ja preparat, tu mateix. Res, que s'iguali una miqueta, aquest és l'únic guinyo, diguéssim. I els guants de silicona que són fantàstics, Sí. Perquè un gran invent, això també. Ja està, perdona. Era l'únic, perquè a la que apareix una miqueta l'arròs o el fideu és el moment de... Queden uns 7 minutets o així, no? Sí. Sembla? Sí. Veus que el foc és foc mig i és que ja està. Al final, una fideuà o un arròs és algo per compartir. Amb els amics, amb la família. Tens obert, Juanjo, el foc? El del mig em sembla que ens falla, Sí? Això. A veure... Ara sí que tira. Potser es va apagant, no sé per què. Deixa'l així a tope. Ara sí es veu. Ja està. I també es pot comprar per internet. Podem comprar en línia els productes si no tenim temps o no ens queda a prop la boqueria, no? Això a la pàgina de paellafactory.com feu la comanda i us arriba a casa amb refrigerat i la comanda que feu, l'arròs que vulgueu preparar, vull dir, n'hi ha infinitat i l'endemà ho teniu a casa i ja està. Podeu fer exactament el mateix. Dintre de la pàgina web esculls des de, si vols, en aquest cas ho hem fet amb arròs i ja pots escollir la base, el caldo, el sofregit, la quarta gamma i també tenim un kit molt bonic també per regal, perquè venen les vacances de Nadal i de fet en portem un, ara us l'ensenyarem. Molt bé. Endavant, sí. Joan, anem a buscar-ho i així els hi ensenyem ja. Exacte, és una caixeta que hem dissenyat que és preciosa i és com una caixa de bombons. Ara ja veuràs. ¿Nunca sabes lo que te va a tocar? Bueno, clar,
el que ho rep no, el que li regala qui sí, no? compra Però sí, el no? que ho rep no. Llavors, clar, ho veus i és com, uau, com mola. Molt bé. Hem buscat aquest efecte, l'efecte... De sorpresa, no? Sí, L'efecte de uau. sorpresa. A veure, mira, sí, que Bé, això és el que tindríem. és bonic. Paella al teu gust. A veure, obrirem, sí, Obrirem aquí. mentre es va fent l'arròs. A veure. Mira, Arnau. Posar-ho dret és que no ens caigui. Espera, no, però l'Arnau, a veure, si no vinc jo, Aquí tens amb una bossa isotèrmica, la quarta gamma, caldo, sofregit, l'arròs... I les instruccions. I ja Molt està. bé. Amb un codi QR, també hi ha un vídeo i... I és veritat que pot viatjar bé, no? En principi... Perfectament, Sí. ho hem fet perquè realment sigui viatjant i Molt bé. fent les proves, vull dir, les hem fetes realment a propòsit, aviam si es queia i no, realment va perfecte. Molt bé. Sí, una pregunta. Mira, que passarem al micro, que el tenim aquí. I tant, endavant, sisplau. Per suposat, si teniu alguna pregunta a fer, alceu la mà o el braç i us passarem un micro perquè la feu. Endavant. Espera, Marc, va? Espera, que... Ve el text, espera't. Aquí dalt, exacte. No, però igual... Hola. Sí, Ja està, Marc, ja està. Gràcies. Dret, sí. Per al consumidor, o sigui, tu ara et proposes, demà vull fer una paella, compro tots els ingredients que ha triat la Carme, per exemple, i li sortiria bastant més car que si ho hagués fet ella, normal, o sigui, està equiparat al preu de lo que... M'entens la pregunta? Sí, ens estalviem temps, ens queda clar. Sí. Sí. Llavors, ens estalviem diners o igual o és una mica més car? Mira, Si anéssim a comprar-ho tot d'origen, anéssim a comprar cada ingredient. El kit, aquest kit que he comprat per internet, surt, entre el transport i tot plegat, surt a uns 28 euros per 3 persones. Amb tota Està bé. la carn... 28 euros, 3 amb tot. persones. Però, Amb la feina feta. clar, aquí el que hem de comptar és la feina. Si són No, els exacte, per ingredients... això, amb la per feina tres- feta. Exacte, llum, gas, Sí, sí que hi és, sí que hi és. temps, Sí. les hores... Mira, que ho ensenyem, Pere Arnau, ho Sí, i ensenyem. tant. En aquesta bossa isotèrmica Vols passar? és on hi ha la teca, diríem. Sí, mira, Eh? la pots obrir. El vegetal o la proteïna En aquest animal. cas hem posat pollastre. D'acord. Sí, aniria... Tot aquí dintre. Sí. Permets, sisplau. Una pregunta. El de bolets, quins bolets porta? 7. Cep. Ceps? Sí. Val. Únicament ceps? Cep. Cep. Cep per donar-li un toc... No, sí, porta cep. Només. I tots porten ceba? No, el només sofregit de bolet, No, no. però porta cep només, és l'únic bolet Sí, que porta, sí. diuen. No. M'has dit Tots ceba. els sofregits... Ah, si porten ceba. Tots. Sí. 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 Sí, tots amb més... No, Diuen més, que la ceba... amb, me, Amb més o menys quantitat. quantitat, sí. Sí, En diferents proporcions. exacte. No li diguis amb un valencià perquè t'engega a fer puny. No. Bueno, és que no ens hem volgut posar en allò. No hi Un entrem. valencià paella ja no acceptaria, No. perquè per ell això no és una paella. Per Però ell aquí, això seria Però no hi a entrem Catalunya, ni futbol ni política. li diem arròs i paella indistintament una mica, Sí. no? Ja. És veritat que a la Comunitat Valenciana la paella porta uns ingredients concrets i prou. A mi la valenciana no Però m'agrada. aquí ens entenem, no? Vull dir Sí. que fem servir... Home, no és car perquè surt a 9 euros per ració. Correcte. Vull dir que és barat. És un preu raonable. Una altra pregunta. Tío. Yo quería hacer una pregunta. Una És que pregunta desde, vaig mirant els meus amics, els meus companys, aviam si necessiten A veure com alguna va. cosa. Digues. yo quería hacer una pregunta desde el punto de vista culinario. ¿El estar 12 minutos de cocción la gamba no la sobrecuece? ¿No Mira. es mejor marcarla y ponerla a los últimos minutos? Y podríamos nacarar el arroz, podrías hacer Molt bona el pregunta. pino puente, podrías hacer lo que quisieras. El tema és súper sencillo. Saps, ho poses tot junt i realment, sí, Què? el punt òptim de la Què? cocció a mi m'agrada el carpaccio de gamba, no? Com més crua i fresca millor, però realment queda superbé. Però està I molt bé aquesta pregunta. Sí. Sí. Per algú que ja sap cuinar, igual tindria
l'atenció en això, no? De dir, bueno, doncs jo hi afegiré la gamba al darrer final, moment correcte. perquè estigui crueta o O nacraria nacraria l'arròs. l'arròs abans. Però, clar, l'objectiu una mica és, si no saps fer res de res, que només entres a la cuina i prens mal, doncs això. Exacte, sí. Ni un huevo frito, no? Pues això, és per al ni un huevo frito. I també després, clar, la idea és que tu puguis fer això, perquè nosaltres amb la nostra cultura, l'ADN ja ho portem, però que tu puguis fer això al Japó. Tu imagina't, en una cuina del Japó que tinguin això, com un pack d'espaguetis, que et fas una pasta, doncs el mateix amb una paella. És perquè Compte enrere. treure la Mira, por. 7, 6, 5, Mira, ja 4, ja han pujat cap amunt sí, sol. 3, 2, 1, Mira, ping, s'acabó. Molt bé. bé, Ja la tenim, eh? ja Ei, està, 12 minuts. Listo. m'ha quedat una Felicitats. fideuà. Felicitats. Artista. 5 hores de I feina, no l'he tastada, però ja sé que quedarà molt bé. Home, l'olor... L'olor és boníssima. Tenim una pregunta per aquí, mentrestant. Una pregunta, els fideus aquests que venen en el bot, Sí? sembla que estiguin ja rossejats. Sí, ja estan rossejats. Ah, És que la idea és que no tinguis que fer res més que gaudir-ho. Ja està. Vale, és que Pel color, no? el Fins i color tot, clar. semblava que ja estaven com fets. Si estan Sí, torrats. sí, estan torrats. Ja estan torradets. Has vist? Estan molt atents, fan unes preguntes Molt bé. molt bones, m'encanteu. Diu, si falta l'allioli. L'allioli li podem posar a part. El portem també i el podem posar a part. Sí. Sempre. És que no ens hi cabia ja, eh? Sí, ja no ens hi Tot cabia, perquè eren masses coses, mireu, eh? Mireu, Aquí el tenim. Aquí ho tenim. Sí, L'hem és que portat, l'hem escolta, portat. tenim de tot. Sí que ara el que Jo la puc tastar, sí, no? sempre recomano un parell de Reposar un minutets, moment. tant l'arròs com els fideus. De fet, els fideus ja veuràs que es aniran posant més de punta. Home, val? Arnau, arribes aquí? Vingui, si no t'ho apropem, però l'aspecte és boníssim. Sí. El que sí, per anar, pel respecte als companys que vindran després, qui s'apunta? Algú que no sàpiga cuinar. Que aixequi la mà. La idea és algú que no sàpiga cuinar. Algun voluntari. Saps? Vols fer-ho tu? Vinga, va, som-hi. Vinga, molt endavant. bé, el molt més bé. petit de la Felicitats. casa. Molt bé, xaval. Súper. Carinyo. Com et dius? Molt bé, Jan, benvingut. Mira, Fantàstic. tenim el micròfon Què per t'ha aquí. agradat? Ah, mira, espera, que mira, així molt jo li bé. aproparé i ja està, ja l'hem vist, ara tastarem. Per si Mentre- et fa alguna pregunta, Mentre- jo t'ho passaré. Anem fent amb el Jan un parell de minuts, si algú vol amb allioli No, i no, molt no, per no. casa. No, ningú vol. Ningú vol? Només jo, Ah, és vale, massa fantàstic. gent. Bueno, ja ho gestionarem. Jan, a tu t'ha tocat l'arròs. Millor. Ah, molt bé. És el que més m'agrada. És el que més t'agrada. Ull, Què anem? Hem fet de peix. Verdura o carn? Carn. Molt bé. Fantàstic. Doncs mira, jo el de carn, t'agrada aquest punt que dèiem abans de vinagrat, que et dona una miqueta? O més algú fumat o més algú clàssic? Més fumats. Fumat? Vinga, doncs el de la salmorreta. Fantàstic. Agafarem el salmorreta, el tenim aquí. A l'arròs. Aquí, jo et recomano, si és de carn, que fem... T'ho poso aquí, això? Sí, dona'm. Ah, Ja està, ja guardem. Que fem el de pollastre, vale? El de pollastre... Si m'ho recomanes. Sí. Què m'ho recomanes? Molt bé. Listo. Aquí ja tens la base. Has estat 3 hores cuinant a foc lent, el sofregit també, 2 hores i mitja, has anat a buscar l'arròs al delta, i ja està. Ja ho has fet. Jan, quants Fantàstic. anys tens, tu? Tinc 10 anys. Digue'ls-hi amb ells, 10 anys, 10 anys. Mireu 10 anys. que valent. Fantàstic, que valent. 10 anys i aquí a l'escenari. Mira, Jan, llavors, a partir d'aquí, aquí tens secret ibèric, val? Que tot això ja està cuinat, Diu, vale? I en aquí tens costella, pollastre, està boníssim el pollastre, tens salsitxa, tens una miqueta de tot. Qui diu? 15 minuts. Anem molt tard? Sí? Ah, anem molt tard. 10 quedarà crua, però anem molt ràpids. Però és igual, perquè com no la tastarà ningú, Sí, exacte, és el que anem a dir. És igual. Vale? La deixem a mig i ja està. i veiem Us com sembla bé? un nen de 10 anys pot fer una paella. Us sembla bé? Aquí, vale, fantàstic. Doncs Vinga. continuem. Doncs pollastre. Tranquil, la podem acabar cuinant. El paellero ens el podem endur. I si no, la tastaràs igual, que farem una... Fem una que sigui igual que la de fora. Et sembla? Vinga, va. Crec que teníem secret, gràcies, Joan, Sí. i el pollastre. Vale? Molt Vinga. Ara ja el micro el deixem. El més xulo és fer això. Estic d'acord, és el més guai, eh? Vinga. Arribes tu?
amb cuidado que això pot cremar una mica, d'acord? Per començar, hem d'agafar, val? O ho podem posar, mira, ens ho posem aquí a la teva alçada, així estarà millor si vols. Ho fem aquí. Sí? Segur? Vale, fantàstic. Sí, que així ho veu tothom, molt Va, vinga, ja has d'anar tallant, clic, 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 i ho poses dintre, vale? Abans de res, però, neteja't una miqueta les manetes, Netegem les mans. vale? Vols posar-te el gorro? Vols posar-te el gorro? Vols posar-te el delantal també? Sí? Li traiem amb ella? O el delantal Home, no fa falta. que guapo! Estàs molt guapo, xaval? No fa falta? A mi m'hagués quedat fatal, Vull dir, ja està bé que s'ho posi Mira, ell. et faig jo la primera, Molt bé. tu fas l'altra, et sembla? Espera, que li doni el delantal. Sí? Mira, és molt fàcil. No ho has ni de tocar. Així. Exacte. Fas així, fas com una U. Així, així. Jo no deixo ni que se'n vagi el trosset, clac, i apretes. Pam. Has vist que fàcil? Listo. I ara tu. Que bonic. Molt bé. Les tisores sempre i els ganivets amb supervisió d'un adult es pot fer tot a la cuina, no hem de tenir Exacte. por. Perquè els nens també s'han d'acostumar a tocar ingredients i a fer servir aquests estris. El futur és... Clar. Així. Cuidao el dit, Que només en tens 5 en aquesta mà. Voy. T'ajudo? Vinga, faltaria. Vinga. I aquí donem la volta. Tic, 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 tic. En aquest sí, tallem tot el plàstic. Aquí reciclem, Ja veus? Bé, vols tirar-ho tu? Vinga, Sí? posa-ho tu, Jan. Sí? Mira. Així. Així, ja està. Ja està, perfecte. Listo. I ni ens hem embrutat. Aquí amb el sofregidet, Fantàstic. Vinga, ara aquest. Te l'obro jo. Tot de cop, Sí, que tot jo... de cop. A veure, sense I si por, no, amb força. I si no jo t'ajudo. Vinga, més. Ja, Dale, Molt bé, molt bé. super. Quin crac. Quin crac. Ui, una miqueta t'has tacat. Espera, Mira, no et tenim preocupis. paper de cuina, per aquí un drap. Mira, tenim aquest un drap drap blau, mira. net, completament net. Vinga, perfecte. Perfecte. Bueno, estava net fins ara. Vinga, i ara? T'ha agradat el d'abans? T'ha agradat, Amb el Vinga, punxó. fum-li. Enmig. Jo te Agafa l'aguanto, el si pot. vols. Una miqueta més fort. Ja està. Has vist? Pluf. Ha fet pluf. A veure si és fàcil, a veure, Juanjo, deixa-li obrir el mateix. Jan, a veure si Vinga. pot. A veure si ho ha fet bé. A veure. No? Espera. Tornem a fer? No, a l'aire. Torna, Torna-hi. Aviam, torna a vinga, va. apretar, torna a punxar. Fort. Ja està. Ja ha sortit. Intenta-ho. A veure. Pot ser que rellisqui? Ah. Ara sí. Era perquè relliscava. Molt bé. Molt bé. Vinga, campió. T'ho fico jo, vale? Cap a dintre. I ara, això ho posem aquí. Mira, bonic. Sí, super. I ara, amb l'espàtula, has d'anar com remenant No i veig- intentant No separar. veig flama, Sí, no. Sí? No et preocupis que encenca el de dintre, no el de fora, vale? Bueno, després tenim unes pinces i és en aquí. Exacte. Aquí reparteixes una miqueta i amb les pinces, que tenim unes pinces aquí superxules, aquestes pinces, No sé si els hi podíem preguntar. Sí? Ho tenim bé per aquí? has vist? Els hi podíem preguntar als companys com ho tenim? Sí? Aixequen el dit? Sembla que està a punt, això, Tot a punt. Perfecte. Vinga. Doncs ara ja has repartit el sofregit. Juanjo, crec que has obert el de fora. Sí. Ara ja has fet el sofregit, poses aquí dintre, aquí, has vist? Molt bé. I ara, amb les pinces, anem separant. Els tallets. Això sí, això és una miqueta... A més, amb la calor, serà més senzill, ¿vale? Si vols, ens esperem una miqueta que s'escalfi una mica. Et sembla bé? Vinga. Aviam si ara se'ns encén tot. Jo crec que sí. Ara sí. Mira, des d'aquí es veu. Perfecte. Sí, El de ara fora sí. també el tens, Veus la flama Sí, sí. blava? Ja. Sí, ara es veu tot ja. Molt bé. Escolta'm, què hem dit? Que eren 15 minuts. Mira, apreta aquest. Clic, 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 fins a 15. Molt bé, ja ho tens tot llest. T'ho prepares aquí i ja està. I ara
només de tindríem... donar... No, encara no, perquè no l'hem posat. Ha de esclar, començar a bullir una miqueta. Mira, ja no me'n recordo. Val? Ara és fàcil. Com comenci a bullir, li posem l'arròs. Vols que ho separi jo perquè m'esquerra que hi ha foc? I com que està una mica més amunt, a casa suposo que tindries el temporatet aquell que pugeu, no? O no? Ja és més o menys així. Ah, vale, és més baix, sí. És una mica més baix. Molt bé. Clar, vosaltres no sentiu. No, és molt interessant aquesta conversa. Poso el micro, Mira, has vist? Semblem com xinos. A veure, què et Com a preguntava? restaurant Què preguntaven, Jan? Què li preguntaves? L'alçada. L'alçada, que no arribava la paella i llavors... Però a casa meva és més baixet i és més fàcil de manipular. Sí, no? Sí. I deia, i puc manipular més bé. Exacte. Molt bé. Sort que no ho has fet, perquè crema, Una pregunta, mira. Jan, espera, que hi ha una senyora allà, t'agafo el micro, A veure què ens vol preguntar. O què els hi vol preguntar, vaja. Mira, Davant. has vist? Muchas gracias. Voy a hablar en La chicha castellano. aquí, que te la daba. Para los intolerantes al gluten, ¿hay algún problema? Ah, mira, bona pregunta Perdó? també. Pels intolerants al ¿Intolerantes al gluten, gluten pueden tomar el... A l'arròs sí, la fideuana. el arroz sí. La fideuano. Y hay algún sofrito que sí y otros que no. ¿Cuáles són, que si ho sabem? El- Això- De memòria... Sí, no, perdona, és més pel caldo. És més pel caldo que pels sofregits. I crec que hi ha algun caldo que és el de, si no recordo malament, crec que és el de pollastre. Després t'ho miro bé. Lo miramos Perquè bien, ho però sí que hi ha alguna això sí, alternativa. Tenim Moltíssimes gràcies. a la parada tenim la xuleta, llavors ja és ràpid i són d'aquelles coses que no... Ho indica Sí, l'etiqueta? ho he indicat, sí, per suposat. Muchísimas Perfecto. Per això gracias. t'he dit Muy ara, bien. després A us usted ho por la miro. pregunta, gracias. Vale? Es nota la calor, sí, i tant. I tant es nota la calor. I el del mig està encès o no? Sí, el del mig també està encès. Escolta, mentre s'escalfa això, ja anem a provar la fideuà tu i jo. Olo, quin burro. Aquesta gent... A veure, teníem una altra cullereta? Sí, i tant. Que s'han aixecat més. Sí, Oi que a veure sí? si m'ha Molt quedat bé. bona. Has de dir que sí. Dale. Ah, Superbona. gràcies, amor. És maco. Molt bé. A tu també et quedarà molt bé. Bueno, aquí podem I anar vaya fent, feinada, tu i jo. Sí que està bona. Oi que sí? Ara, mira, tens gana més de tu musclo, si vols. No? Mentre esperes. Aprofita, tu. Agafa amb la mà, agafa. Amb les No mans, passa res, amb les mans, ara. exacte. Aprofita, que tens 10 anys. El múscul Això no m'ha quedat bé, eh? vull dir, ja estava així, No he intervingut, Jan, vull dir, aquí. El producte era fresc i bo, vull dir... Està molt Sí? bona. Que bé. Home, i molt fàcil de fer, és veritat, Molt bé. 5 hores fetes en un minutet. Exacte. Amb 10-12 minutets, molt bé. Les de fora les tenim gairebé... Jo crec que comença a bullir aquesta, Sí, està a punt Podem a punt. tirar mira, l'arròs, Jan. Jan? Ja està a punt Vinga. a punt. Ves a tirar Vinga, l'arròs. aquest, Aquí. aviam si pots. Vinga. També li pots... També vols, si vols. Què? Sí, no, endavant, mira. Sí. On l'heu guardat? Bé. Aquí. Sí, ja tenim l'arròs i ja està. Encara no bull. Com-li. Sí. Amb força, Que bons Vinga, sense por. Més fort. Sense por. Ara s'ha sentit, ara ara s'ha sí. sentit. Ara sí que ho podràs fer tu sol, ja veuràs, perquè ara s'ha sentit bé, Ja està. Ja veuràs, a veure. I aquest crec que no rellisca. Has vist? Mira! Fantàstic. Oi que sí? I ara el tindràs que tirar per així, però clar, aquí crema una mica. Potser millor que ho faci jo, què et sembla? És que res, si no saps què et passarà... Mira, veus aquests? Que estan negres? No volem S'han cremat accidents. tots, saps? I després fa el pollastre. Saps el pollastre del diumenge? Doncs mira, veus que ja comença a fer les bombolletes? Doncs ja estaria llest. I ara deixem una miqueta més. Va, listo. Llest. Ja està. Molt bé. Ara. Sí, fa molt bona olor, el caldo. Remenem una miqueta perquè quedi així... Ets un crac. Què has dit? Remena, mena. Molt bé. Escolteu, família Paella Factory, si us sembla com les paelles de fora estan fetes, Ja està. Sí. aquí deixem el comptador,
Podem anar passant. Exacte. Ordenadament podem anar passant i allà hi haurà uns platets, podeu fer la degustació i abans de marxar, un aplaudiment, sisplau, per tot l'equip que s'ha desplaçat fins aquí, els que veieu i els que no, perquè hi ha molta gent, per tot aquest escampat de producte i gràcies per ser-hi.